El cànon de les GAE és abusiu, segons una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El govern estudiarà el cas i promourà canvis en el cobrament d'aquesta taxa que s'aplica a empreses i a particulars. Una sentència ferma del Tribunal de Justícia de la Unió Europea dictamina que el cànon digital que apliquen societats com les GAE és abusiu i només hauria d'afectar particulars. Això significa que les empreses i les administracions en podrien quedar exemptes. El canvi seria positiu pels ajuntaments, que ja carreguen amb el cànon de drets d'autor i paguen a les GAE per tot tipus d'espectacles. I, evidentment, un temps de crisi, de precarietat, de pressupostos molt reteats, no? És una despesa més a tenir en compte, no? que carrega damunt un servei públic, no? Com, per exemple... El govern central, que va instaurar aquesta taxa, estudiarà la sentència i promourà alguns canvis. Nosotros escucharemos, por supuesto, como siempre, a todas las partes hasta encontrar esa manera de afinar ese mecanismo, esa manera de aplicar esa compensación. A l'Estat, el cànon s'aplica des de fa 2 anys i és de 17 cèntims per CD i 44 per DVD. També afecta el preu de mòbils i reproductors d'MP3. És una important font de beneficis per les GAE, que l'any passat va ingressar 26 milions d'euros amb aquesta taxa, un 73% més que amb la venda de discs.